Doncs vaig escollir el CET perquè vaig veure que tenia una àmplia gamma de pràctiques i a la vegada també em va agradar molt poder escollir el tercer any si volia hotelera, turística, i crec que com la combinació de totes les pràctiques que oferien, les experiències internacionals que tenies la possibilitat de fer i el pla d'estudis va ser el perquè d'escollir el CET. Doncs finalment vaig escollir la direcció hotelera perquè després de fer unes quantes pràctiques vaig veure que m'agradaria treballar en un futur en hotels i encara que tampoc descarto treballar en algun moment en algun aspecte de direcció turística, però finalment sí que m'he decidit per hotelera. Vaig fer unes pràctiques a l'estranger, a Noruega, vaig estar 4 mesos a l'Àrtic de Noruega, a Honningsvåg, i després vaig estar a França també 4 mesos estudiant a Chambéry, als Alps francesos, a una universitat amb el conveni Erasmus. Crec que el CET et proporciona moltes oportunitats, tant per marxar a l'estranger de pràctiques, de coneixements, i crec que pots aprofitar-ho de moltes maneres. Doncs en el meu moment era de les poques unis que feien hoteleria, o sigui direcció hotelera. Moltes universitats estaven enfocades més en el turisme i buscava una universitat que realment estigués especialitzada també en la formació de l'hostaleria. I quan vaig vindre aquí a les portes obertes doncs ho vaig veure molt clar, vaig parlar amb la coordinadora del grau i ho tenien molt clar, tenien una visió molt més global i internacional. Doncs m'ha donat la possibilitat d'anar a fer pràctiques a l'estranger, d'estudiar a l'estranger, de fer un Erasmus. Sempre que ho he necessitat he tingut pràctiques al meu abast i les classes és tot molt dinàmic. Doncs dubto que hi hagi moltes universitats que puguin tenir el ventall de pràctiques, d'ofertes laborals, anar a l'estranger a estudiar, o sigui d'Erasmus. Dubto que moltes universitats tinguin aquest ventall tan ampli. A més, fa un any o dos van ampliar aquest ventall. Per exemple, en la meva època hi havia una universitat a Finlàndia i ara hi ha 3 universitats a Finlàndia. Una universitat a Brasil, ara hi ha 3 universitats a Brasil que pots viatjar. Jo ho tenia molt clar, des del principi volia encaminar-me en la direcció hotelera, tot i així has de passar els 2 primers anys, que és també el turisme, i la veritat és que no me n'arrepenteixo d'haver escollit el CET en aquest sentit, perquè m'ha donat la visió del turisme i després m'he pogut enfocar en el que a mi m'agrada. La menció de direcció hotelera doncs no deixa de ser una empresa dins del món turístic. Llavors s'ha d'entendre molt bé aquests 2 conceptes i crec que el CET uneix molt bé aquests 2 conceptes.